Hola, bon dia. Gràcies per haver vingut. Faré una mica d'introducció, com que m'han posat moderador amb opinió, intentaré, ara i sobretot al final, o en el debat, que esperem que sigui força viu, donar també la meva opinió. En primer lloc, jo crec que en nom de tots agrair al FAT i a totes les institucions, entitats, empreses que han donat suport a aquesta jornada la idea de fer-la com una mena de preàmbul a la Setmana de la Mobilitat Sostenible. Bé, avui és un dia una mica atípic per parlar de mobilitat perquè tenim el legítim dret de la vaga per part dels treballadors, les empreses de transport públic, que ens ha portat a una situació, evidentment, que no és l'habitual en la mobilitat de la nostra ciutat. Jo només voldria inicialment acotar que ens trobem en un moment que la mobilitat, i molt especialment la que es fa en vehicle privat, també en bicicleta, a peu, ha crescut, malgrat una situació de crisi econòmica. I és evident, per la situació pendular que habitualment suposa aquestes coses, que si no som tots plegats, primer les institucions i el conjunt de la societat civil, aquesta bonança que porta la restricció de la mobilitat, especialment la quotidiana, més la que té vessant vinculada a l'ocupació i també molt la reducció que la menor producció fa que s'hagi reduït el transport i la mobilitat de les mercaderies i totes les activitats de caràcter logístic, doncs això fa que estem en una situació de bonança en termes, si ho mesurem exclusivament en termes de congestió. També és cert que hi ha hagut un canvi de mentalitat, el fenomen del bicing a la ciutat de Barcelona i altres ciutats de Catalunya, l'utilització de la bicicleta, que jo sempre penso que no és una moda, sinó que tant de bo hagi vingut per quedar-se, per consolidar-se en el que és la mobilitat més urbana al nostre país. Per tant, coexisteixen un canvi de mobilitat i l'efecte de la crisi econòmica, que evidentment genera molts problemes, no és el que hem de tocar aquí a la taula, però també té un de restricció de la mobilitat. Jo crec que això intentarem parlar-la, malgrat que en la primera conferència que farà el doctor Robuster, que ha de ser prou ampli perquè acotar l'àmbit de la gestió estrictament és molt difícil. El compartiment no és en absolut estanc enfront del que ha de ser la planificació, el disseny, el model de mobilitat, que s'ha parlat també a l'altra taula, com també l'impacte que té sobre el territori, sobre les persones, les eines i instruments que la tecnologia ens dona al nostre abast per poder fer. Aquest serà una mica l'objectiu. És evident que la crisi ha comportat també una forta reducció de les inversions públiques en noves infraestructures, l'aturada d'algunes obres en curs, el decalatge de les que se segueixen mantenint, allargant el seu període d'execució, i per tant això fa que, malgrat que sempre ha estat el punt clau de les polítiques de mobilitat, es parli sovint més de gestió com una alternativa a la manca d'inversió, quan en qualsevol cas és una realitat absurda, perquè, al meu entendre, sempre ha d'haver-hi mobilitat feta des de la infraestructura, però també feta des de la gestió, i molt especialment des de la gestió de la demanda, és a dir, canviant els hàbits, les formes de moure's, fomentant la intermodalitat, els desplaçaments no estrictament vinculats a les infraestructures, i per tant aquesta és la concepció que jo crec que hem de seguir fins ara. I la crisi també ens ha portat aquest alentiment, quan no anul·lació de projectes d'inversió en millora del transport col·lectiu. És cert també que la situació econòmica posa com una mena d'espasa de Dàmocles al damunt de la política de transport públic la possibilitat de poder cobrir les despeses no ja de nova inversió, sinó simplement de funcionament del transport públic. El transport públic, s'ha dit abans, és un servei social de primera magnitud, encara que no estigui reconegut com a tal, i en el qual està instaurat des de sempre el copagament, en la proporció 40-60 o 50-50. Per tant, ja té copagament i, per tant, té que tindre garantida la suficiència per donar peu, perquè, a més, el transport públic, com les inversions, en definitiva, generen unes expectatives per efecte multiplicador que van molt més enllà de donar satisfacció a una demanda de mobilitat real i la latent que està a l'espera de les millores, del canvi de cicle econòmic agressiu i de tots aquests factors que poden fer que es dispari. Per tant, ara estem en aquest moment. I després volia fer, com que a més m'han posat
director del postgrau que fa la Fundació Politècnica sobre Smart Mobility, doncs també volia fer una referència a això i que també serà objecte de la taula. És a dir, amb el tema de l'Smart, que donaria molt per parlar, sembla que s'hagi com descobert ara, i realment des que a principis del segle passat es va col·locar el primer semàfor a Barcelona, que si no vaig errat va ser a Provença-Balmes, que hi havia regidor en Jaume Batxier, i va posar el primer semàfor de Barcelona i ja va començar la tecnologia a treballar. I d'aquí han vingut moltíssimes, des de l'automatització dels trens, els sistemes de senyalització, l'MTS, l'automatització de la línia 9, el control dels autobusos, la regulació d'aparcament. És a dir, la tecnologia ha anat substituint perquè és més eficient i menys danyina, no només en cost econòmic, sinó també en cost social, ha anat substituint coses que es feien d'altres mitjans, diguem-li, més a l'abast de les persones. El que sí que ha canviat ara és que es parla d'una concepció global de ciutat i de tecnologia i sobretot el que més ha canviat és que tots a la butxaca, o gairebé tots, tenim tecnologia smart. I per tant, això sí que obre un camp de millorar l'interface entre la persona i el sistema de transport, entre la persona i el govern de la ciutat, entre la persona i la mobilitat en general. Per tant, és sí un canvi substancial, però des del primer semàfor, el primer centre de control, la primera regulació dinàmica d'autopistes, els peatges, el teletac, fa molt temps que fem Smart Mobility. Altra cosa és que ara la podem portar a la butxaca o als mitjans normals de connectivitat. Per tant, dividirem la taula amb una presentació de la ponència principal que fa el doctor Francesc Bagusté, que és catedràtic de Transport de l'Escola de Camins de Barcelona, director del CENIT, Centre d'Innovació del Transport, persona absolutament coneguda per tots vostès i que entre les coses m'ha sigut el meu cap quan em vaig dedicar a la docència a l'escola i per tant, persona estimada. Després, ja presentaré un per un, intentarem fer 4 aportacions sectorials sense refugir al debat general i amb la idea que, com que tenim més temps, tenim pràcticament tot el temps programat, també això permeti que entre la mesa ens puguem contrastar opinions i que sobretot hi hagi participació del conjunt de la sala. Sense més, té la paraula el doctor Bagusté. Quan la Smart Information funcioni... Sí, funciona. Quan has borrat? Mentre es torna a carregar, ja està carregat. Bon dia, moltes gràcies. Gràcies, Manel. Heu vist que és un amic. Gràcies al FAT per convidar-me a fer aquesta reflexió. I la veritat és que celebro que també el FAT toqui aquests temes, perquè efectivament la mobilitat, el transport, el satisfer aquestes necessitats, aquest desig de mobilitat, és una tasca de tots. No és d'alguns tècnics, d'alguns professionals, és de tots, és un tema social. I també celebro que el FAT hagi decidit que una de les sessions es dediqui a gestió, amb la paraula gestió. Això no hagués estat possible fa uns quants anys, simplement perquè és que això, jo recordo la cèlebre frase, no sé si era teva, Manel, o del Joan Torres, quan es van ante la física del hormigón hay que anteponer la química de la gestión. Això és tema. Però com que no és el meu jefe el Joan Torres no puc dir-ho, si no abans hagués dit que era d'ell. Bueno, és igual, però és enginyosa. En moments, això es va dir, en moments que es deia en castellà a gent que venia del Ministeri de Fomento, que abans es deia d'altres maneres, però jo crec que ni ho entenien. Estos catalanes es que hablan en raro, I també recordo com fa 10 anys, això és de l'any 90 i pico, quan van venir el Franci, sí, 96. Sembla molt, però no és tant. I fa com 10 anys vaig anar a unes jornades que era sobre la gestió de les carreteres, i vaig fer una pregunta, dic, oye, ¿por qué no hemos hecho antes
unes jornades sobre gestió. A més, la jornada es deia, tenia un subtítol, sin dejar de construir, empezar a gestionar. Diu, empezar a gestionar? Portem 2.000 anys i empezar a gestionar fa 4 dies. Efectivament, les coses s'han de fer. L'objecte final no és la infraestructura, l'objecte final no és el vehicle, l'objecte final no és la informació, en el cas de la mobilitat és per donar un servei. I aquí començo dient que la mobilitat, la gestió, perdó, no és independent de la planificació. No parlaré de planificació perquè ja hem tingut una sessió abans, només parlaré de 2 transparències, 2 minuts. Per això són etapes, són fases. Hi ha la planificació, després hi ha un disseny, construcció i després l'àmplia part de la vida útil de la cosa que sigui una infraestructura, sigui un vehicle, etc., és gestionar-la. De fet, aquí s'adquireix la part més del moll, el moll de l'os de la qüestió, en el cas de la mobilitat, que les coses es puguin bellugar amb una certa eficiència o amb unes certes funcions objectius. Després tindrem temes de regulació, perquè tot això està molt lligat a l'administració pública i fem servir espais béns comuns, com és l'espai públic, etc. I després poso deslligat el finançament perquè també es necessiten quartos per fer aquestes coses. Tot i que un objecte o una actuació pot ser rendible socialment, és una rendibilitat normalment d'estalvis socials, però després en el fons es necessiten coses molt més materials per realitzar-les. He posat 2 figuretes, els que sou del món de la mobilitat sabreu a què es fan referència, els que no importen. 2 figures completament de menjar, completament aleatòries, podria ser, però d'un ou i una gallina, o una pera i una castanya. Si tenim un plat d'espaguetis, per molt que ho gestionem bé, per molt que ho cuinem bé, per molt que fem la salsa bolognesa molt bé, tindrem un plat d'espaguetis. Més bo o pitjor, però un plat d'espaguetis. No serà una salsa de xocolata amb un gofre de xocolata. No ho serà. Per tant, si el que volem és un postre, amb els espaguetis ens equivoquem. I espaguetis amb xocolata no acaba de ser bé. Per tant, és així. Ara algú dirà, però això és boníssim. Sí, aviam, sí. 2. Poso aquí una imatge d'una fàbrica, perquè a mi m'agrada... Mireu, podíem parlar de forma més poètica, però aquestes coses són molt primàries. La ciutat, des del punt de vista de la mobilitat, quan estem parlant de mobilitat, la ciutat és molt més complexa, és molt més de tot, però des de la mobilitat, una fàbrica de mobilitat. Hi ha persones i mercaderies, que sempre oblidem les mercaderies. De fet, si ara tinguéssim una sessió de mercaderies, es buidaria. Tindríem això ple, i la sessió de mercaderies, normalment per les tardes, i després de dinar, per tant, amb nocturnitat i alevosia, es buidaria, perquè no importa, però és importantíssim que les mercaderies també es puguin bellugar. Una fàbrica, hi poso una imatge d'una fàbrica amb fums, podria haver posat una cosa més moderneta amb ordinadors, però no és això perquè la mobilitat és primària. I després tenim uns usuaris, diguem-ne el que vulguem, consumidors, usuaris, clients, el que vulguem, que jo suposo que són intel·ligents i que van a comprar mobilitat, però tenen uns condicionants de comportament, que és allò, l'acudit de l'alacrà, diu, és que és mi naturaleza, és que sóc així. Doncs no sigui així, però és que sóc així. I és que faig això, és que sóc còmode. Doncs no sigui còmode. I percepció, filtre de percepció, una mica més tècnic, nosaltres oferim una cosa i es percep d'una forma diferent. Aquí dic que cal projectar també els serveis, no només els objectes tant d'infraestructura com de vehicles, sinó els serveis també. I cal quantificar la gestió. Per mi la planificació és una sistemàtica. I sistemàtica vol dir que
hauria d'estar ben definida amb uns objectius clars i si tinguéssim una sistemàtica ben definida, el que jo puc planificar per resoldre un problema amb uns condicionants que m'hagin posat, li donem al Manel i treu pràcticament el mateix, si estigués ben definit i si hi hagués una sistemàtica. Com passa amb els objectes que volem construir. Fem uns planos, algú s'ho rumia i després ho construeix una altra persona i ho fa com jo volia. Perquè està ben definit. Però és que si no està ben definit. És més complicat, Però aquí poso algunes paraules clau per mi sobre el que vol dir planificar. Procés racional, anàlisi, entendre el seu comportament eficaçment, uns objectius que s'han d'estar ben definits, però no uns objectius així políticament correctes i després... No. En funció d'aquests objectius sortirà la planificació. Si canvia l'objectiu serà una cosa diferent. I aquí poso uns exemples de dibuixets que no tinc temps de resseguir-los un per un, però cadascú per mi és falsa planificació. Fes això, trucadeta i per aquí. El gurú il·luminat que tinc una visió. Diu, no sé, tu, això funcionava, no sé, a la Bíblia, però és que aquí avui no. Explica'ns-ho d'on ve aquesta visió i quin problema resol. Jocs florals, etc., mapes de colors, la resta de la loteria sectorial. Cada sector, cada mode de transport té un calaix de sastre on guarda les actuacions, que aquest polític no les ha volgut fer. I quan diuen, vamos a hacer un plan, treus la resta de les loteries. El tio Gilito ara no fa gràcia, però fa uns quants anys, perquè no hi ha diners, però fa uns quants anys planificar era només guardar uns diners. Ja és important. Estem parlant d'un famós PDI de fa uns quants anys. No sabies per on passaven ni les carreteres ni les infraestructures, però hi havia diners guardats, per si un cas. Després, això és més recent, la sopa de nombres. Hi ha la sopa de lletres, hi ha la sopa de nombres i la planificació. Estem davant d'una mutació de la mobilitat, d'infraestructures a serveis, d'objectes a processos. Tot això multiplica molt la complexitat d'anàlisi. Del que és estàtic a dinàmic, de la recurrència, que ja costa analitzar-ho, ja ho he dit abans, s'ha dit abans, prou de mobilitat obligada perquè ara és la mobilitat l'habitual, la quotidiana, la que sigui. De fet, la mobilitat obligada cada cop és menys important i és menys del 50% de la mobilitat global. Del que és un esdeveniment al que és habitual. Ja volem arribar als llocs. Abans era una cosa, doncs mira tu, sort que he arribat. No, ara és que volem arribar i puntuals i amb unes condicions. En definitiva, infraestructures per a les persones, amb tots aquests conceptes que hi ha al darrere que no els aniré descrivint, d'accessibilitat, seguretat, sostenibilitat, etc. Una oportunitat per fer una reenginyeria. Jo, com soc enginyer, m'agrada aquesta paraula, segurament, donat que no ho sigui, li podem dir de forma diferent, repensar el model de mobilitat, perquè l'important dels smarts o de la gestió no és la gestió, sinó perquè això al final és un tema pràcticament tècnic, és el model de societat, urbanístic, territorial, de respecte a moltes coses, entre elles el medi ambient, d'hàbits, de filosofia de vida, com ha dit l'Ole Thorson. Això és l'important. La gestió és una part que pot considerar-se merament tècnica, que si tenim ben definit el model, doncs hi ha persones que podem, entre tots, podem ajudar a millorar-ho. Informació online de posicionament i de tracking, naturalment amb l'ajut de les TIC, tot això és molt possible i ajuda bastant. No soluciona els problemes, no ens confonguem. La gent el que vol, gent i mercaderies, és superar el temps i la distància per algun motiu, que després podem discutir si és un motiu necessari o menys necessari. La gent no té dret a la mobilitat, com ha dit el Carles Llop, té dret a una accessibilitat, a coses importants. Anar a la feina, anar a estudiar, temes culturals, anar a l'hospital, això sí que té dret. No té dret a bellugar-se contínuament. I tot això hem de definir tots els elements des de la concepció
urbanística fins a la més operativa, més primera. Tenim algunes imatges sobre urbanisme i territori econòmic. A mi m'agrada parlar d'això. Abans el Salvador Rueda, ell, com és un ecòleg, parla del territori biològic i físic. A mi m'agrada parlar del territori econòmic perquè al final, en temes de mobilitat, és aquest el que mana. Es belluguen coses quan hi ha costos de per mig, hi ha gradients de costos, hi ha fluxes de desitjos insatisfets, i tot això té un comportament bastant complexa, no complicat, complexa simplement. Complexa, que toca moltes tecles, no complicat, fàcil d'entendre, per cada cosa fàcil d'entendre. Conceptes urbanístics de concentració, densitat, autocontenció, anisotropia, disseny funcional, amb urbanisme, fluxos i serveis urbans i de xarxes. Per exemple, un petit exemple, les illes de vianants. Una de les preguntes que ens ha fet el FAT era, i d'això suposo que parlaran, el Joan Esteve Dordal, doncs per mi és molt fàcil. Quan funciona una illa de vianants? Quan el flux econòmic es manté. Bescanviem vehicles per persones, però els botiguers continuen guanyant els mateixos quartos. Quan això es compleix, els botiguers no protesten. Amb la transició és quan es crea risc i incertesa. Quan ja tenim un portal de l'Àngel, és un xollo, perquè és que, clar, el flux de diners és molt més gran que el que teníem abans amb vehicles que són molt grans, que ocupen molt d'espai, que no poden aparcar, etc. Les infraestructures, les actuacions, les aglomeracions deformen aquest espai econòmic, com una massa deforma en la teoria de relativitat l'espai, el continu espai-temps. La ciutat com un edifici gran és l'error de Brasília. No és un edifici gran. Això, que a una escala més petita és adient per motius diferents, per segregar, perquè l'habitació necessita una certa intimitat, el lavabo per altres motius, etc. La cuina perquè fem fums. Això a una ciutat a una escala molt superior no funciona bé. I això comporta el zoning. El zoning comporta molta mobilitat pendular, buidar-se, i ja sabem que això no és el model que va dissenyar Ildefons Cerdà, precisament un projecte social d'integració. Integració i compartir. Mireu, això és un sistema de transport, és molt fàcil. És un vehicle normalment motoritzat, que té una part motora que transforma una energia de la que sigui, no importa, no és estratègic, és tàctic només, serà una o una altra. Fins fa molts anys era energia física nostra o d'animals. Això ens impedeix anar a certes velocitats. Un contenidor, que és el que volem transportar, potser nosaltres mateixos o més coses, una via i un sistema de control. Tot això és molt important, perquè podem tenir el gran vehicle, però si no tenim una via en condicions, malament. O si el flux és molt baix, el sistema de control pot ser pràcticament inexistent, però si ja comença a ser elevat ha d'haver un mecanisme de control. I després hi ha molts altres elements, els agents, diferents agents, la tecnologia, energia, cultura, medi ambient, etc., que incideixen en el sistema. Però jo defenc que hi ha un substracte físic ineludible. No tenir en compte és il·lusori, és tocar l'arpa, la lira. Hi ha un substracte físic ineludible i que continuarà, perquè física és superar la distància i el temps. Podem fer servir la informació més o menys, però és superar el temps i la distància. La física d'un vehicle a una certa velocitat, amb una certa massa, té una energia i això no ho podrem evitar mai. El que sí que podrem és reduir interaccions, el risc, etc. El llindar de risc ho podrem ajustar. Però la física
continuarà governant. Millorarem amb emissions, millorarem amb moltes coses, però aquest element d'ocupar l'espai, de la diferenciació entre un flux o un altre, un llindar de flux o un altre, d'una densitat o una altra, etc., del nombre d'ocupants per un vehicle, per al mateix vehicle, doncs no és el mateix, etc. De costos també, de maniobrabilitat dels vehicles. No tots tenen la mateixa maniobrabilitat. És a dir, aquest element físic de la fàbrica, torno a posar la fàbrica, és ineludible per entendre com funciona la mobilitat. Com això era del FAT, la veritat és que he estat donant toms, què els hi puc dir, d'alguna que els hi pugui interessar de disseny, que jo no sé res de disseny. M'ha acudit algunes coses sobre icones. Alguns vehicles es tornen icones i la veritat és que no sabem ben bé per què. Aquí hi ha uns exemples que jo crec que tots coincidiríem que són icones. El Mini, el Beetle, el Golf, el Camper, la Volkswagen i la Camper, en el seu moment, potser aquí a Espanya no ho vam viure, estàvem en una transició, però això es va viure als països saxons i als Estats Units. Tot això és un... Fixeu-vos que amb els elements que hi ha de la moto, amb el sidecar, amb el sidecar, amb el camió, autobús, etc., el manual de cookbook, de cuina, tot això és quasi una filosofia de vida, que durant algun decenni tot això va representar aquest cotxe, la furgoneta aquesta de Camper. Icones, com tots sabem, aquests autobusos londinenses que no són els millors funcionalment. Fixeu-vos que no... Diu, que hi ha algun lloc més del món? No, pràcticament no. Són els que ells donen després, quan ja no funcionen, els donen a països en vies de desenvolupament. Però no, per algo serà, perquè mira que és de calaix, no? Dius, si fem el doble, tenim el doble de capacitat. Doncs no, no perquè això crea uns problemes de funcionalitat molt grans, uns colls d'ampolla a les entrades i les sortides, i si necessites més capacitat, doncs nosaltres fem servir vehicles articulats. Diu, però és que necessites llavors per radi de gir, evidentment, però no posarem alta capacitat per carrerets del barri gòtic, no? No té sentit. L'alta capacitat serà per carrers que puguin admetre un cert radi de gir. Però fixeu-vos com la icona s'ha convertit en eterna ja, en una identitat gairebé social. I els nous autobusos del futur de Londres és el mateix, en formes més arrodonides, i continuen el double deck. La furgoneta de UPS, de lliurament i els autobusos escolars nord-americans, també una altra icona, molt poc funcionals. De fet, encara que digui school bus, nosaltres tots sabem que és un camió. De fet, algunes icones han millorat, quan es retoquen, han millorat, s'han fet més. Aerodinàmica per velocitats baixes. A la gent li agrada, les formes aerodinàmiques, les formes així, encara que anem a velocitats molt baixes. Fixeu-vos aquí, quan vam començar a dissenyar en un concurs d'idees internacional el tramvia del trambaix, això era l'any 92, hi havia un grup d'arquitectes, Antonio San Martín i Leo Rieti, i van fer un disseny. Diu, hi havia aquest, el Leo argentí, diu, ¿esto qué velocidad va? 20 kilómetros por hora, Leo. Vamos a hacer una cosa más romántica, más no sé qué. Bueno, al final impera una forma aerodinàmica per anar a 20 quilòmetres per hora, però és el que li agrada a la gent. Però quan després, en comptes d'un tramvia, és un BRT, un Bus Rapid Transit System, que és un autobús d'altes prestacions, a la gent el que li agrada no només la forma aerodinàmica, sinó que s'assembli al tramvia. Sempre volem... Inclús es tapen les rodes. De tots aquests vehicles, només hi ha un que vagi ràpid aquí, que és la moto Ferrari. Els altres, hi ha un BMW, que és un tricicle, que va a 45 km per hora. El cotxe aquest, que sembla que té una vessant així esportiva, són d'aquests també quadricicles, són com el Twizy, són d'aquests que van a 45 km per hora, no poden anar més. Pots fer servir sense carnet, etc. I la moto, si la moto sí que podia anar a més, però ja sabeu que qui porta aquesta moto no va... Són motos xules, potents i aerodinàmiques, però van lents, perquè és la filosofia de vida, és easy riding.
També tenim un altre fenomen que és el guaisme. Jo li dic el guaisme, el que guai, no? Això ens ho trobarem perquè serà creixent. I això, per exemple, hi poso l'exemple del Segway. El Segway. Jo recordo l'any 2000, portada del Time Magazine, el Segway serà, bueno, res, comparat a... es vendrà més que l'ordinador. Jo dic, vols dir? Resulta una cosa que l'únic que té, que és un patinet elèctric, però l'únic que té és que s'aguanta amb dues rodes, amb uns giròscops, que llavors quan tu controla el moviment de la roda i si la roda gira una mica et fa un mecanisme de control per mantenir-te estabilitzat. Clar, però això, dius, bueno, això està bé, pot anar a 40 km/h, on tu poses una cosa que pràcticament no pots ni frenar, perquè el centre de gravetat està a la vertical de la roda, per frenar t'està tirant darrere, no sé si algú ho ha fet servir, això. Després, si vols anar una mica més en plan salvatge, s'ha de posar 4 rodes, no? Si vols transportar alguna coseta, algun dia dius, home, m'agradaria transportar alguna coseta, doncs ja li posem aquí el carretó aquest. Si volem anar amb una altra persona amb el mateix vehicle, doncs ja li posem l'altra plataforma. Si un dia plou, el tapem i al final estem definint el petit cotxe elèctric. També hi ha una versió en moto, que són 2 rodes per juntes. Aquí la veieu de color taronja. Jo la veritat, em sembla que no he vist mai, em sembla que no han venut ni una, perquè és que no hi ha ningú que es vulgui matar. I clar, perquè ja dic, amb aquesta moto frenes i surts, perquè no pots clavar la roda, et claves tu mateix. I com això, hi ha alguns conceptes, però que no acabats de treballar des de la perspectiva de sistema, i he posat també aquest al pissing, però no em puc estendre. És bona idea, és guai, inclús tinc un article, el pissing és guai, però li falta rematar-ho globalment, etc. Nous materials. Aquest estiu ha sortit la bici de cartró, aquesta de color blanc. Aquí a sota veieu un prototip que dius, home, això és el que podia haver fet jo per la meva filla en una illa deserta. Jo ho hagués fet de fusta, segurament, però després això ha evolucionat. Ja veieu que aguanta un pes notable, també es pot mullar una miqueta, suposo que la pintura aquesta blanca és impermeable. Però em pregunto això si és una cosa seriosa, si això pot aguantar, o has d'agafar amb pinces, o pot pujar a una vorera, o pot aguantar més de 2 dies així, o 2 usuaris diferents. Quines prestacions té? Cada material té les seves prestacions. Ja sabem, no és el mateix una cervesa amb una ampolla de vidre, amb una de plàstic o amb una d'alumini, no és el mateix. O recorre també per la xarxa amb d'aquestes de rethink it, o reutilitza les coses. Mira, escolta'm, en comptes de la pastilla de freno, podem posar un tap d'ampolla, no? Diu, home, no sé, igual sí que és més barat i reciclem, però no sé si té les mateixes prestacions, no? Jo amb els frenos no jugaria, no? Moltes bicicletes de disseny, només mireu les fotos, hi ha 2 o 3 que han sortit ara fa poc, com aquesta Dandy Horse. Es veu que és una idea del 1817, quan abans d'inventar-se els pedals, algú diu, mira, un seient, unes rodes grans i així podem anar amb els peus. Doncs ara aquest jove ho ha tornat a redissenyar, va penjat. Jo no sé si això és un gran invent. El kickbike, que és el patinet però amb rodes grans, això a Barcelona es poden llogar. Aquestes rodes, ja veieu que hi ha algunes que són absurdes. Aquesta que és tan alt, el tio està tan alt, doncs ja es veu que això, només que s'aturi, allà s'ha acabat el viatge. Per tant, estarem en una situació de promiscuïtat, de nous mitjans de transport, aparentment, però que seran petites variacions buscant aquesta compra compulsiva, com en el supermercat ens posen al final les coses que... Ai, mira tu, m'he oblidat això. Ai, mira tu. Jo quan venen a Barcelona veuen els go-cars, que són aquests motoretes amb tricicles, igual que el Twizy, que te'l mires i dius, és guai, és xulo, però són motoretes. A altres països això ja existia de sempre, ja teníem la furgoneta aquesta amb la moto transportadora, la moto no sé què, la moto taxi, el taxi Coco a Cuba.
Els cotxes petits, òbviament per àmbits urbans, de molta tipologia. Aquí el cotxe que vol ser moto, l'Smart, un èxit. La moto que vol ser cotxe, la BMW C1, un fracàs. O un nitxo molt, molt petit. Per què? Perquè no es van pensar bé quins serien el que volen els usuaris, el que volen els seus usuaris. La idea era bona, fem sense casc, etc., una cosa que tal, però no és el que vol l'usuari de la motocicleta. Un disseny personalitzat. Els tramvies, fixeu-vos, a cada lloc intenten buscar alguna cosa de la ciutat i són molt semblants però són diferents. Per exemple, el de Lió s'assembla al cuc aquest de seda. La mobilitat ens defineix? Jo crec que sí, una mica, però no ho sabria aprofundir-ho. La parada d'autobús, aquesta del tub cilíndric aquest de Curitiba, el primer BRT, Bus Rapid Transit del món, van fer un cilindre. Mai més s'ha fet. Per què? Perquè no és funcional, però ells ho tenen com un element diferenciador. Parades de bus creatives, són parades reals, en fi, ja veieu, hi ha de tot, això és imaginació i calarons, perquè tot això valdrà més que no... Però bueno, aquí, la porteria aquí a São Paulo, aquesta que hem dit de Curitiba, hi ha temes més moderns i funcionals i tancats i amb aire condicionat com a Dubai, perquè simplement a fora no pots esperar, etc. Operacions i gestió. Com definim operació? Què és una operació del sistema? Bueno, he intentat buscar imatges, les imatges que més comunes fan referència a temes de logística, a la cadena de subministrament, una cadena. Posen una cadena que consta de baules però que va tot coordinat, tot va a la mateixa velocitat, no hi ha res que creï la cadena tensa i a una certa velocitat. Es tracta de com superar el temps i la distància de forma contínua, suau i amb una velocitat adient, ni massa poc, però sense crear fluctuacions entremig, sense crear estoc entremig. I si es crea alguna fluctuació, que això passa, s'ha de poder esmorteir. Això llavors és una cadena estable. Però la majoria d'aquestes cadenes de subministrament són inestables. És com un fuet, que ja sabem que això del fuet és dur. Quan tires el fuet, resulta que les fluctuacions es van ampliant. Això es diu efecte fuet, de bullwhip effect. I amb aquest control de l'efecte fuet i proporcionar informació en temps real als usuaris. Aquestes són representacions que fem servir per definir les operacions, les trajectòries. La primera és una imatge molt habitual, que són vehicles... Sí, tanqui. Diu que venen 8-10 minuts. Ara accelero. Són imatges així de vehicles que s'han exposat durant molt de temps. La del mig són unes trajectòries. Aquí observareu les trajectòries són paral·leles, però fixeu-vos que hi ha com una... es dobleguen. Això es diu una ona de xoc. Aquí algú ha passat, i no té per què ser un accident. Poden passar colls d'ampolla mòbils a partir de coses. No sé, un diumenge per la tarda un s'adorm una mica i, per exemple, o es distreu una mica o simplement el sol el toca més de cara i s'apropa una mica més sense tocar a un vehicle, en una situació que l'autopista va a tope. Frena. Quan un frena i vas a, no vull dir a 120, però a 100, perquè anem a tope, a 100 km per hora, l'altre frena una mica més. Llavors es pot crear una fluctuació, inclús arribar a una aturada aigües amunt sense haver passat res. Simplement dius, on està l'accident? No hi ha hagut un accident, hi ha hagut una fluctuació. Hi ha models de simulació, com aquests d'aquests colors blau i groc i verd, que ens permeten estudiar aquestes ones de xoc. Fixeu-vos, aquí hi ha un petit coll d'ampolla, com es va creant, hi ha una carretera de 3 carrils i passa 2 carrils, i com es va creant a més color
a més color vermell i granate, més densitat de vehicles, més vehicles per unitat de longitud. Es van creant alguns forats, els vehicles del tercer carril de la dreta intenten passar l'altre, van entorpint els altres i fixeu-vos com aquesta cua s'ha anat desplaçant el canvi de densitat cap endarrere. S'ha anat creant una ona. Amb el tema dels autobusos passa semblant. Això són trajectòries d'autobusos subjectes a alguna fluctuació i fixeu-vos que al final els autobusos es van aparellant. Llavors trobem, per exemple, això és a Santiago de Chile, que hi ha molts autobusos, segurament no tots són de la mateixa línia, però és possible que hi hagi més d'un de la mateixa línia, que arriben de cop i volta i després hi ha un espai molt gran de temps que no ve cap autobús. El primer autobús està a tope perquè ha anat arreplegant i el segon va pràcticament buit. Serveis millorats i adaptatius del transport públic. Aquí hem fet diverses coses. A Barcelona, amb la col·laboració, no amb la col·laboració, sinó ho ha fet l'Ajuntament de Barcelona. Nosaltres hem col·laborat amb l'Ajuntament de Barcelona i amb TMB. Per exemple, la doble parada a l'Avinguda Diagonal o una coordinació semafòrica, alguns carrers, per exemple, que demanaven abans l'Ole Torson, alguns carrers s'ha fet, alguns, al carrer Aribau, es va fer al carrer Aribau. Fixeu-vos, aquí hi ha... Això són els semàfors, són les fases en vermells. Aquesta trajectòria és la trajectòria del vehicle privat, més empinada, més velocitat. La trajectòria dels vehicles públics, del transport públic, dels autobusos, tenen les parades i després van agafant els semàfors. Per què? Perquè els semàfors no estan coordinats pels autobusos. Unes velocitats, una pendent més baixa. Si podem arribar a un compromís millorant pel transport públic sense entorpir excessivament pel vehicle privat, és a dir, fent un equilibri de flux de persones, no de vehicles, de persones, doncs podrem millorar la situació per tothom. O aquí teniu el cas del metro de Santiago, que tenia uns problemes de capacitat molt greus, semblants a aquests de Japó, no tan greus, que aquí han d'empènyer, però han d'empènyer, dius, aquí hi ha forat, aquí enmig, aquí hi ha forat. Han d'empènyer perquè aquí es crea un efecte arc, un coll d'ampolla, perquè la gent no vol entrar dins quan això està a tope, perquè no sé si podré baixar quan jo puc baixar. Clar, quan un metro va així de carregat, els metros no estan pensats per anar així de carregats. Si això fos així, el que s'ha de fer és un altre disseny completament diferent. S'hauria de fer tot un lateral que s'aixequés, el bescanvi de passatgers i es tornés a tancar. No una porta, perquè la porta sempre crea un coll d'ampolla. Carrils bus que es respectin i que no siguin després anul·lats per cues d'altres vehicles. Pagaments sense contacte, per exemple, a Lleida, això s'ha pogut calcular que millora la velocitat comercial un percentatge notable, un 10%, així. Jugar amb temes de torns pels conductors, els serveis no tots han de ser tramvia, que es diuen, parant amb totes les parades o estacions. Aquí, per exemple, el metro de Santiago va fer això. Aquí i aquí paren es paren tots els tipus verd i vermell. En canvi, cada parada, cada estació té un tipus, un color. De manera que si vull anar a aquesta estació he d'agafar el de color verd, perquè el vermell no em deixarà aquí. Podré sortir abans o després puc caminar o una transferència i transferir al verd. Això augmenta molt la capacitat, perjudica alguns dels usuaris entre dues d'aquestes estacions de transferència. Sempre hem de fer un trade-off. Fixeu-vos, millores amb la gestió del transport públic. El bon disseny de la xarxa pot augmentar un terç dels recursos, un bon disseny. Un carril bus pot disminuir la necessitat de 8 o un 10% de recursos. Sincronització semafòrica per l'autobús pot augmentar un 10% la velocitat. L'aparador doble, disminuir un 10% del temps de viatge, etc. I augmentar un 50% la capacitat. Són petites, o no tan petites, perquè són un 10%, ja és apreciable, millores, però que sumades totes ens comporten una gran millora. Aquí teniu com un catàleg
de modes de transport d'altres prestacions, li he posat la M de metro, el metro, el ferrocarril de Rodalies, el tramvia. Aquí li he posat com la xarxa aquesta ortogonal, li he posat, això era una presentació en anglès, li diem NetBus, l'autobús en xarxa, però d'altres prestacions. L'autobús convencional, la B, B alta, l'autobús petitet de barri, el microbús de barri, el busito, la B baixa, i el taxi operat de forma col·lectiva també. Per què ha de ser sempre el taxi transport públic individual? També pot ser transport públic col·lectiu, amb entorns de baixa densitat, per la nit, amb noves energies. Es parlarà especialment aquesta tarda, per tant, aquí no incideixo. Jo crec que hi ha algunes, hi ha moltes, promiscuitat també, diversificació. El que no anirem és a coses així, com il·lustren les fotos, o aquesta que Toto, que és el senyor Roca japonès, el fabricant dels vàters, una moto que funciona amb biogàs humà. Jo crec que això és anecdòtic, m'oloro que això no anirà per aquí. El que sí que veurem és als àmbits urbans més motors elèctrics i híbrids, perquè naturalment als àmbits interurbans l'autonomia és important. Emissions, aquí poso, no és una fórmula, és una relació funcional. A més vehicles, a més distància, més etcètera, perdó, l'energia, exacte. El consum depèn del tipus de vehicle, de la distància, de l'eficiència, de la velocitat del que vagi, del cost social d'aquesta energia. I a més ocupació millor i a partir d'un cert rang de velocitats també millor. El mateix passa amb les emissions, que hi ha un rang de velocitats entre 70 i 90 km per hora que és millor que no anar a velocitats molt baixes o excessivament elevades. El que passa que això, clar, és un compromís entre emissions i seguretat viària. Resulta que ja anant a 50 km per hora, la probabilitat que en una col·lisió amb un vianant hi ha un 50% de probabilitats que el vianant mori. Però la tendència és internalitzar les externalitats, apagar per contaminar, i el vehicle elèctric reduirà emissions, però no resoldrà altres aspectes físics i de comportament dels conductors. Havíem quedat que havia de parlar una mica de pagament per ús. Fixeu-vos que això, totes les infraestructures, les ferroviàries, aeroportuàries, port, tot això es fa de forma natural. En canvi, amb el vehicle privat no ens acaba d'agradar. No ens acaba d'agradar. Hi ha unes externalitats que es diu, que generem a la societat, que no internalitzem, que són emissions, accidents, congestió, soroll, etc. El Salvador Rueda ha comentat moltes d'aquestes coses, i això convé, hi ha una doctrina econòmica que diu que convé internalitzar-ho per percebre-les i perquè el sistema operi de forma adient. Simplement poso que aquí unes gràfiques de costos, fixeu-vos només amb aquesta, això són costos mitjans. En funció de la demanda, el transport col·lectiu té costos decreixents. Si portéssim molta demanda, això es tornaria a congestionar, però no és el cas. No arribem, la majoria, com a mínim a Europa, a aquests extrems de congestió del transport públic. Per tant, són decreixents. En canvi, el vehicle privat arribem a la congestió molt fàcilment. Per què? Perquè són vehicles que ocupen molt d'espai, tenim poc espai físic, especialment a Europa, a les nostres ciutats, i són branques així molt creixents, no lineals. Això ens comporta uns equilibris, es diu una paradoxa, que es diu que qualsevol millora, tenim un problema de congestió, fem qualsevol cosa per millorar la congestió, és a dir, inversions que millorin la capacitat de les vies dels usuaris temporalment, dels usuaris del vehicle privat, i això empitjora tota la societat, inclús els usuaris del vehicle privat, pels quals preteníem millorar la situació. Això es diu paradoxa de Mottridge. Aquest és un economista anglès que fa 100 anys ja es va rumiar aquestes coses de què passa quan
la gent no percep el cost marginal, el cost, les externalitats. I llavors va arribar a la conclusió que el que s'ha de fer és definir una taxa, que els economistes li diuen impost pigouvià, una taxa pigouviana, de manera que el que percep la gent, que és aquest cost mitjà, se li afegeixi aquesta taxa amb diners i, per tant, ja tenim la corba de veritat, que és el cost marginal. Ara sí que ho perceben, perquè és el que ja perceben més la taxa aquesta. Llavors s'arriba a l'equilibri adient a l'economia, que és el punt on el cost marginal talla l'ingrés marginal, que és la funció de demanda, aquest punt. És a dir, la taxa disminueix el flux a un equilibri adient que no aquí, que estem generant. La gent es pensa, els usuaris del trànsit, es pensen que estan generant aquest cost, però no és veritat, estan generant aquest altre cost, que no es veu. Un altre Premi Nobel, en aquest cas d'Economia, William Vickrey, per feina feta als anys 60, a finals dels 60, principis de la tarifació de congestió eficient. Va demostrar que en el cas del vehicle privat, inclús en temes d'equitat, però el que passa que amb el vehicle privat resulta que qui fa servir el vehicle privat no són les classes més desfavorides, normalment, a no ser que sigui un tema de mobilitat obligada, que no hi ha una altra alternativa, o cautiva, més que obligada, cautiva. Però normalment no són les classes més desfavorides qui tenen el cotxe, el vehicle privat. I va demostrar que posant tot al mateix sac, els pros i els contres, vas canviar temps perdut en congestió per diners que la societat pot administrar, per exemple, promocionar el transport públic, altres coses, és més eficient que no que la gent perdi el temps en congestions. Això és el principi d'aquestes aplicacions que s'han fet, les primeres a Singapur, era molt llunyà i molt exòtic, però després quan ja va començar a Londres, abans havien començat els països nòrdics, als anys 90, passa que són ciutats petites, o Oslo, no tan petita, però petita comparada amb Londres. Aquí el Big Bang el va crear Londres, però de forma molt simplista, que és cobrar un preu fix, quan hem dit que això hauria de variar en funció del flux de la congestió, com a mínim hora punta i hora avall. Després a Estocolm i Milà. Però ja abans també, a Bogotà, però això són decisions d'alcaldes, perquè són decisions impopulars. Ja va instaurar, aquest li deien a Livingston, el rojo, li deien, i aquí també té el, com es diu aquest, el Pedra... Pedra, sí, és molt famós, va ser alcalde de Bogotà. Es dedica a donar conferències. Doncs aquest va instaurar el pico i placa, no pagant, sinó restricció. Doncs es pot demostrar que ni restricció ni tarifació, un mix, com totes les coses a la vida. Normalment els dos extrems no són els més adients, sempre hi ha un mix. El que s'ha de fer és un mix entre tarifació i restricció. Nosaltres vam aplicar una tesi doctoral què passaria a Barcelona i quina tarifa hauríem d'aplicar si apliquéssim això de la tarifació de congestió, i ens va donar que convindria aplicar de l'ordre d'1,5 € fixa, una estructura fixa com el taxímetre, fixa i una part variable, i 9 cèntims d'euro per quilòmetre a Barcelona. Tenint en compte que això són quantitats petites, tenint en compte que les distàncies a Barcelona són petites, però això disminuïa la demanda amb un 12%, els vehicles quilòmetre, i incrementava el benestar social molt. Això em va fer gràcia perquè jo estava fora als Estats Units, em van enviar una notícia que el Salvador Alemany havia parlat d'aquests temes, de peatges selectius, amb hora punta, com ja tenim aquí al túnel de Vallvidrera, més alts, amb hora avall més baixos. Va sortir un article sobre el Quim Monzó, diu, no hagan mucho caso a Salvador Alemany. La veritat, m'encanta el Quim Monzó, però aquest tema ell no dominava. Llavors vam escriure una carta a La Vanguardia que deia, no hagan mucho caso a Quim Monzó. No ens ho van publicar mai, no sé per què. Després, al cap d'uns mesos, al periòdico vam canviar el títol, hagamos caso a Pigo i Vickrey. Són principis econòmics que això ha de ser així. Jo fa 20 i pico d'anys m'ensenyaven una assignatura que es deia això, TSM, Transportation System Management, gestió del sistema de transport. No només la demanda, que ara quan dius això de gestió és la demanda, no, l'oferta també, però això ho venim fent des de sempre, com ha dit el Manel Villalante. Un semàfor és gestió del sistema de transport, un semàfor. I sense tecnologia, també, no?
o com gestionem la càrrega i descàrrega a Barcelona, amb un trosset de cartolina, amb un cercle de cartolina, 2 cercles de cartolina. Hi ha coses molt més sofisticades i sobretot potenciades amb les tecnologies de la informació i la comunicació. Veieu que no és ben bé el mateix TCM que ITS, Intelligent Transport Systems, o mobilitat sostenible, no és ben bé el mateix. Convergeixen, segurament, en el centre, però no té per què ser el mateix. Hi ha llibres, receptes per fer plans de mobilitat sostenible. Això és per mi, què és l'Smart Urban Mobility? Doncs mireu, som Urban Mobility, vehicles petits, energies més cap a l'electrificació, com a mínim amb una transició híbrides, compartir de tot, vehicles, fent servir xarxes també tipus social per compartir vehicles, aplicacions que qualsevol persona les pot fer pràcticament avui en dia, tarifació, el que era fixar abans com límits de velocitat variable, radars, control, etc. Tot això però ben aplicat, de forma smart. La veritat és que, no sé, allò que deia un filòsof de la bellesa, hem de procurar la bellesa en la gestió, jo no sé ben bé com és això. Aquí he posat la bellesa, per mi seria harmonia, estabilitat, funcionalitat, satisfer la qualitat esperada, eficiència, eficàcia, cost, productivitat. Però sí que el disseny sí que segur que té un paper. Fixeu-vos, això és el cockpit d'un avió. Cada cosa un botó, cada objecte, cada funció que regulem, un indicador i un botó. Comparem això amb un smartphone, amb qualsevol, només un botó. Tot és, naturalment, aquí caldria elements redundants perquè no ens quedem sense cobertura quan estem volant. Però sí que el disseny són dissenys d'altre segle i analògics i ara estem en una altra època. Les TIC brinden aquesta oportunitat de fer reenginyeria, que l'hem d'aprofitar posant intel·ligència. Jo crec que hem de col·laborar més entre administracions, empreses i universitats i centres de recerca i altres professionals. M'agrada molt aquest model holandès del trail, on hi ha, inclús l'edifici té com branques diferents, una vessant administració, una altra més recerca pura i altra més aplicacions empresarials i innovacions. I amb això acabo. Com crec que serà el futur? El futur crec que és un futur amb sensors, òbviament, smartphones i applications. Però les apps són degut al GPS, no gaire cosa més. És el GPS, a la ubicació de vehicles que s'estan bellugant, de necessitats i nostra. Fixeu-vos, aquí resulta que fa uns quants anys, no gaires, 2 o 3, l'International Transport Forum de la OCDE va donar un premi a una innovació a un adolescent, un nano de 17 anys, un coreà que havia fet una application per smartphone de saber quina és la parada més propera, quan passa l'autobús i quant temps et queda, a partir d'informació de l'administració. Tenim Google Maps per saber coses que abans els operadors tenien com anar, ara hi ha Google Maps, ara falta en temps dinàmic. Hi ha aplicacions a molts llocs. Em pregunto com és que això surten així de forma de gent, de nanos, d'adolescents, i no ho estem desenvolupant les administracions que tenen com missió tutelar, planificar i tutelar per això, o els grans operadors, o les grans empreses tecnològiques que dissenyen aquests sistemes d'ajuda a l'explotació, com aquest, el SAE, que per exemple que té TMB, quan el SAE del futur, el SAE actual, val entre 6.000 i 8.000 euros per autobús, i per mi el SAE del futur serà un smartphone a un conductor, i valdrà 200 euros. O aplicacions, com hem vist aquí, de taxis, de taxis funcionant i amb una injecció de capital per fer-les internacionals. A altres països existeixen també, per exemple a Israel, no només la ubicació, que això és el que fan, que estic aquí, demano un taxi que passi i el més proper li donen 40 cèntims d'euro. No, juguen amb la tarifa, amb el value pricing que es diu. I ho apliquen a Nova York. Els taxis de Nova York fan com una espècie d'auditoria i els donen uns diners variables als taxistes. O sigui, es pot posar molta imaginació, però sempre ja dic que no se'ns escapi res a les escletxes
que haguem concebut tot el sistema de forma adient i posem la intel·ligència, que no és només la tecnologia, és molt important, sinó tota la resta per donar aquest servei que volem donar de mobilitat. Gràcies. Vinga, gràcies, Francesc. Anem ràpid. Jo només dic que mentre es prepara la Diagomila, fem logística. Com vols fer-ho? Hi ha 5 diapositives, si les vols anar passant tu. No, només dic que jo entre les icones del cotxe no t'ha de faltar el 600, que pels que tenim una certa edat és la icona del que va suposar el creixement. I en la bellesa de la gestió el que va dir l'arquitecte Corbusier, que va dir tot lo funcional és bello, i això trenca una mica la dicotomia entre estètica i funcionalitat. Bé, té la paraula de Diagomila, que és enginyer industrial, director de serveis de mobilitat de l'Ajuntament de Barcelona, també com gairebé tota la sessió amic, i sense més preàmbul, endavant. Li passes tu? Doncs endavant. D'acord, gràcies. La idea és explicar-vos la nostra experiència o què és el que fem des de l'Ajuntament per gestionar la mobilitat. De manera, evidentment, d'una manera molt resumida i molt superficial, però intentant abarcar el conjunt. Molt superficial, però donar idea de la complexitat que suposa gestionar la mobilitat d'una gran ciutat. Llavors, en primer lloc, no hem de perdre mai quins són els reptes o per què, quins objectius tenim quan estem gestionant la mobilitat i, diríem, des de l'Ajuntament tenim 4 principis bàsics, que són els que veieu a la pantalla. Hem d'aconseguir una mobilitat segura, ha de ser sostenible, cal que sigui eficient en un doble sentit, que tant des dels propis recursos que gestionem nosaltres traiem el màxim rendiment, com hem d'aconseguir que l'activitat de la ciutat sigui el màxim eficient possible. Si nosaltres els nostres recursos els gestionem fantàsticament bé, els propis, amb els quals posem senyals, semàfors, parades d'autobús, el que sigui, però després el ciutadà, el sistema resultant no és eficient pels ciutadans, doncs estem equivocant. Hem d'aconseguir que una bona mobilitat és una bona base per a l'activitat econòmica de la ciutat. I finalment equitativa, no tant des del dret a la mobilitat, sinó que hem de tenir en compte que a la ciutat hi ha molts tipus de persones amb diferents, diríem, condicions tant de físiques, econòmiques, socials. Doncs un dels nostres objectius és que la mobilitat sigui el màxim equitativa possible. Llavors, passar, sisplau. Llavors, amb la idea aquesta, molt superficialment, intentar donar la idea general de com gestionem la mobilitat o com treballem per gestionar la mobilitat. Llavors, la tasca no és única i senzilla, sinó que hem de treballar en diferents fronts. Per una banda, hem de planificar la mobilitat. A Barcelona, inclús a la seva àrea metropolitana, hi ha molts operadors de mobilitat i som pocs els que la planifiquem, aquesta planificació estratègica. Diríem l'ATM, els ajuntaments, i una tasca que no hem d'oblidar mai, que hem de fer nosaltres, és aquesta planificació de mobilitat. Amb què es veu plasmada? Doncs el Pla de Mobilitat Urbana, sense entrar en més detall. Aquest Pla de Mobilitat Urbana és el que marca cada 6 anys quina és l'estratègia de mobilitat. Aquesta és una tasca bàsica i essencial que hem de fer. No estem sols, hem de cooperar amb tots els agents del sector. Tenim un instrument que és el Pacte per la Mobilitat i aquí busquem aquesta interrelació no directament amb el ciutadà, sinó amb els agents o els actors que també actuen sobre des de diferents vessants. Pot ser una altra administració, pot ser un grup d'usuaris, seria el Pacte per la Mobilitat. Som una administració pública, per tant, estem al servei de la ciutadania, tenim espais de participació ciutadana per estar en contacte amb la gent. Saltant dins d'un altre element de gestió, nosaltres tenim una sala de control i uns equips mòbils per, intervenció immediata o intervenció ràpida. En el moment en què s'espaia un semàfor, hem d'anar a arreglar-lo. En el moment en què
hi ha un incident, hi ha una manifestació, doncs cal gestionar la mobilitat en aquell moment. Tenim una acció ràpida, immediata, d'intervenció. L'Ajuntament de Barcelona, clar, us explico el cas de l'Ajuntament de Barcelona, doncs és molt gran i dintre del propi Ajuntament tenim molts departaments que d'alguna manera influeixen sobre la mobilitat. Ja sigui amb altres sectors, diríem, centrals, com podria ser l'urbanisme, el manteniment, que abarquen tota la ciutat amb la seva temàtica específica, com territorialment, i ara parlo ja només de mobilitat, els districtes miren la mobilitat més local, més de detall, de gra fi, doncs hem d'interaccionar amb ells. Si no fem bé aquesta interacció, gestionarem malament la mobilitat de la ciutat. Molt important, com contractem, com treballem. La idea de dir, no, ja ho farem tot nosaltres, amb els nostres treballadors, això ja fa molts anys que ja sabem que això no funciona així. Llavors tenim molts serveis externalitzats. Tenim contractes de manteniment de semàfors, per gestionar el centre de control. Llavors, això també és la gestió de mobilitat. Si no tenim bé els nostres recursos, ben enfocats a les tasques, el resultat final serà pitjor. Per tant, hem de dedicar temps també a posar ordre dins de casa amb com treballem. I finalment un punt de projecció exterior que no és tant vendre's, diríem, a fora, perquè la marca Barcelona, Europa sigui tan coneguda, sinó quan et toca gestionar en principi qualsevol cosa, has de buscar referències, a veure altres què estan fent. Quan justament et toca en una ciutat, diríem, tan gran i tan complexa com Barcelona, doncs aquestes referències les has de buscar, jo diria quasi, sobretot a Europa, però arreu del món. Això, llavors, és una línia de treball que no pots deixar. Has d'estar en contacte amb altres grans ciutats europees, sobretot nosaltres, per veure quins problemes se'ls hi van plantejant i com els gestionen. Si et tanques en tu mateix, acabaràs perdent-te moltes del coneixement i experiència que es va adquirint arreu. Com bé deia, i 2 diapositives molt ràpides perquè la idea és anar bastant per feina. Clar, em dius, bueno, aquí teniu davant el director de mobilitat de l'Ajuntament, per tant, des d'aquí ho controlen tot. Doncs això està molt allunyat de la realitat. Des del punt de vista de l'estratègia, sí que són pocs els agents que marquem estratègia, però des del punt de vista d'operadors de mobilitat no hem de perdre, teniu alguns d'ells, que hi ha operadors molt diversos i que tots ells d'alguna manera també fan la mobilitat de la ciutat. Per tant, una de les coses que hem de saber és aconseguir que tots aquests operadors funcionin al màxim alineats, amb una línia, tots el més comú possible, perquè des del Servei Català de Trànsit, la Guàrdia Urbana, TMB, BCM, l'Institut Metropolità del Taxi, Ferrocarrils, no els volia anomenar perquè després algú no el numeres, i tots aquests no són petita cosa, si passes al següent, només algunes dades així breus de magnituds de servei de cada un d'aquests operadors. Aquí són magnituds d'operadors que no som nosaltres, que dius, home, aquests operadors tan importants són, sense entrar aquí en enumerar-ne cap per no deixar-me res, tant en viatges, en pressupost o de més, són operadors força importants i essencials. I just apuntava el Manel al principi que avui hi ha una vaga i de més. El dia que un d'aquests et trobes que, això m'ho deia així, entre cometes, et falla, realment et dones compte de la importància que tenen cada un d'aquests. Per tant, gestionar la mobilitat d'una gran ciutat, un dels instruments bàsics és col·laborar, treballar estretament amb els diferents operadors. No són coses menors. I finalment, amb un intent de desglossar o explicar aquests instruments de gestió, quines eines utilitzem per gestionar, doncs es pot desglossar amb aquestes 8 categories que tenim aquí, que després, i aquí amb la felicitat amb el temps, entrarem més en detall en cada una d'elles. Per on tenim, com deia, l'estratègia de mobilitat, el pla de mobilitat urbana.
Aquest és un element. L'ordenació viària, al final, el configurar com és l'espai públic és un tema on som molts els que hi tenim a dir. Hi ha molts aspectes que influeixen sobre el disseny de l'espai públic, però clarament la mobilitat és un de bàsic i essencial, però no és l'únic, tenim molts altres. Aquesta ordenació viària en com es plasma, aquest criteris per anar fent ciutat, és bàsic com a eina de gestió de la mobilitat. Bicicleta, si volem aconseguir una mobilitat, com deia abans, sostenible i equitativa, doncs clarament la bicicleta és una eina que hem d'utilitzar. El transport públic, claríssim, no explico. La senyalització, els treballs de senyalització és ordenació viària, però més també. Aquí els temes de seguretat viària té molt a veure amb aquesta senyalització. La regulació del trànsit, aconseguir una gestió dinàmica aplicant les tecnologies de què disposem força a tenir unes instal·lacions potents a la ciutat, a tenir-les ben mantingudes i estar sempre actualitzades. La distribució de mercaderies que apuntaven és essencial. No només es desplacen persones, cal desplaçar moltes mercaderies. Llavors, tant la regulació, diríem, les pautes que hi poses, afectes molt en aquest aspecte. I finalment l'impuls del vehicle elèctric, que no és la solució, o sigui, un vehicle elèctric i prou no és la solució de mobilitat, perquè també tenim que seguir gestionant l'espai públic, però sí que és una línia interessant. I sense, si vols passar a la darrera, que la presentació està feta així per poder ser flexible en el temps, aquí hi hauria alguns un desglòs d'aquests aspectes. Com em queden 30 segons, estic seleccionant a veure. I, doncs, mira, podria explicar del quart transport públic al darrer, nova xarxa d'autobús, i així aprofito per enllaçar amb una de les primeres imatges que ens ha passat el Francesc, la del plat d'espaguetis i el gofre, que sense voler, no deixa de ser publicitat subliminal de la nova xarxa d'autobús. Perquè tu apuntaves com que una cosa és un primer plat i un postre, em sembla que has dit, i que has de saber si vols un primer plat o un postre, doncs el plat d'espaguetis podria ser una xarxa d'autobusos, diríem, que s'ha anat construint progressivament amb els anys, anar afegint línies i que potser no té una lògica, i el gofre, a part de tenir la xocolata, el dolç, el postre, no deixa de tenir una estructura reticular. I apuntàvem, hem de saber què volem. Doncs, a part d'agrair la publicitat subliminal, perquè no era de paraula, era només d'imatge, sí que és cert que en aquest moment estem treballant amb 3 eixos forts, sense oblidar tots els altres, aquesta complexitat que estan dient. Un és la bicicleta, hem de ser capaços que el creixement de la bicicleta a Barcelona segueixi creixent com fins ara, per tant hem de buscar la manera d'ordenar-la i fomentar-la. El segon gran eix és el transport públic, la xarxa de transport públic de superfície, la nova xarxa d'autobús, i un tercer és i serà l'estacionament. Hem de veure com l'estacionament regulat, que és una eina que s'ha demostrat molt eficaç com a gestió de mobilitat, doncs hem de veure com aquest model d'estacionament regulat li fem fer un pas endavant perquè els problemes que genera no el posin en dubte en cap moment, sinó que el reforcin i ens permetin utilitzar-lo encara amb més força. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula en Joan Esteve Ordal, que és president de l'entitat Barcelona Camina, que espero que ens parli de les persones. Endavant, Joan. Bé, bones tardes. Gràcies. Bona tarda. Gràcies a FAT per convidar el món associatiu a també aportar un valor que jo crec que avui no l'he sentit gaire. Sí que he vist molta tecnologia, però sí que m'ha preocupat una cosa a l'entrada. La presentació que s'ha fet, tant el representant de la mobilitat de Barcelona com del representant de les mobilitats del territori,
no han dit absolutament res, ni una paraula en referència als vianants i a les persones. Sí que han parlat de transport públic, de bicicleta i de vehicles. Per tant, el Manel m'ha dit, sí que és una mica provocador, i jo començaria amb una provocació. Portem aquí bastant rato i hem sentit molt de tecnologia, molt de disseny, però, francament, els que hem d'utilitzar aquest disseny, aquesta tecnologia i aquesta planificació som les persones. Per tant, el gran repte que tenim en el món associatiu actualment, les persones que estem amb els temes mediambientals, tant els de les bicicletes com els de seguretat vial, com els de promoció del transport públic, ens preocupa que hem de fer aquest canvi de les actuals planificacions, dissenys i gestió dels pobles i de les ciutats. Dic pobles perquè la majoria sempre parlem de ciutats. Jo, com que soc de poble, sempre em ve al cap que les mobilitats que tenim al nostre poble són totalment diferents a les mobilitats que tenim a les ciutats. Per tant, no m'estendré amb l'actual model de mobilitat agressiu que tenim a l'actualitat, en què, fixeu-vos, primer parlen del mode, com hem de moure cotxes, com hem de moure transport públic, com hem de moure la bicicleta. Després parlen del territori, quina ha de ser aquesta, ha de ser ciutat compacta, densa, i per últim ens parlen de les persones. Sempre la mobilitat a peu ha sigut el parent pobre de la mobilitat. I pel que veig i pel que sento, continuem amb aquesta trajectòria, amb aquesta dinàmica, perquè recordem que la mobilitat també és una cosa masclista, és una cosa que planifiquen moltes persones que tenen a veure amb el món aquest de la mobilitat. És a dir, el gran repte de futur, jo diria que el lema és humanitzar la mobilitat. Aquesta seria la frase que hem d'interioritzar. Humanitzar la mobilitat vol dir, d'una manera molt simple, reduir emissions i consums energètics, planificar, dissenyar i gestionar les ciutats i pobles per les persones i les seves necessitats. Les persones i les seves necessitats. Les persones tenim necessitats de moure'ns, de comunicar-nos, de gestionar, de bescanviar mercaderies, etc. I l'ordre d'aquesta planificació és un ordre de factor humà. Aquest és realment la clau de la qüestió. Primer hem de planificar la ciutat per les persones segons les tipologies. El mateix que l'enginyeria tenim tipologies de vehicles, de 2, 3 rodes, 4 rodes, 5 rodes, exes, etc. També tenim tipologies de persones. Tenim nens, que aquests no tenen carnet de conduir, però també es mouen. Tenim joves que no tenen carnet de conduir i s'han de desplaçar en transport públic, sobretot en pobles que no tenen cap mitjà de transport. Tenim homes d'una certa edat i tenim persones grans, persones que tenen problemes de salut, tant d'oïda com de vista, persones que viuen soles, persones que han d'anar acompanyades i moure's per la ciutat. Per tant, hi ha una tipologia que aquesta s'ha de tenir en compte, se'ls ha de donar també l'oportunitat de moure's dintre la ciutat. I, evidentment, ens hem de moure per un territori, ens hem de moure per unes ciutats, per uns pobles i per unes carreteres, que és les que també, com hem vist abans, s'han d'anar classificant. Per últim, sí que hem de tenir en compte el mode de transport. Si el desplaçament, com ara diuen, que està molt bé, primer a peu, transport públic, bicicleta i, per últim, el cotxe. Aquest és l'ordre de planificació, però jo diria que aquest ordre de planificació va en funció de les necessitats que tenim les persones per moure'n a dintre de la ciutat. Per tant, les persones tenim drets. Tenim drets, evidentment també tenim deures, això està clar. Tenim dret de pertinença a un territori, tenim dret a moure'ns, tenim dret a la salut, a la seguretat, a viure, i tots aquests drets, jo no voldria equivocar-me, però tenim instruments
que ens els regulen i que ens apoyen. Tenim totes les organitzacions internacionals, l'Organització de la Salut, la Carta de Vianants, la Declaració Internacional, tots aquests drets que moltes vegades estan allà escrits i que es desconeixen. Per què? Perquè el vianant, les persones, tenim necessitats d'estar, de caminar, de passejar, de badar, de viatjar, de córrer i de tenir una qualitat de vida. Per tant, necessitem, aquests drets s'han de garantir amb accions. És important fer accions de forma formativa, educar valors, educar a persones que en el futur tinguin corresponsabilitat, amb un civisme, amb una convivència i comprometre's amb el medi, això està clar. I tenim també accions de forma tècniques, amb evidentment aquestes gestions que s'han de fer de l'espai, segurs, continus, accessibles, còmodes, i també hem de millorar les accions legals. No n'hi ha prou en tenir una llei de mobilitat, una llei d'accessibilitat, hem d'anar molt més enllà. I lògicament hi ha d'haver inversions. El parent pobre aquest de la mobilitat també requereix inversions per millorar-li voreres, passos de vianants, etc. I acabo, perquè ja em toquen el pito. Amb la conclusió, reflexionant, hem de generar un consens social, una massa crítica important per crear aquesta mobilitat humana, sostenible i segura. Aquest seria el lema, perquè estem acostumats a fer càlculs merament tècnics. Pacificar el trànsit a les ciutats ja, avui, amb el que sigui, amb àrees ambientals, amb superilles, amb el que sigui. Aquest és el nostre objectiu, ja, perquè en fa molt temps que se n'està parlant. I, per últim, una cosa importantíssima, que els vianants no ens tenen en compte. S'estan planificant les ciutats, quantifiquen cotxes, dimensionen tot el procés de si n'hi ha molts, si n'hi ha pocs, si corren molts, però volem que es quantifiqui, es valori, s'investigui en tots els projectes la mobilitat de les persones. Tots els projectes que la ciutat ha de tenir, hi ha d'haver quants vianants hi passen, quina capacitat hi ha en aquest carrer per portar cotxes, han de portar gent, i tenir paràmetres de càlcul per vianants, que ja sé que n'hi ha, però que s'han d'aplicar. I per últim, dir que el fet d'anar a peu és important perquè ens fa lliures, ens fa persones que ens hem de comunicar amb els altres i ens hem de relacionar. Ràpid, i he complert el meu 10 minuts. Moltes gràcies, Joan. Dono la paraula a en Jacint Soler, director de Planificació de TMB, enginyer Camins, conegut com Cinto. Doncs Cinto, endavant. Com us en Cinto. Bé, escolta, seré també molt breu. Bé, a veure, el coneixement del territori, dels assentaments actuals, dels assentaments futurs, el coneixement de la mobilitat actual, la previsió de mobilitats futures, doncs són eines bàsiques per planificar uns serveis de transport públic. Uns serveis de transport públic que, evidentment, cada vegada més i sempre tenen que ja estar considerats com a xarxa de transport públic, diguem-ho així, i no com mòduls específics i únics. Aquesta planificació com a xarxa de transport públic té que respondre a les característiques i volum dels desplaçaments, a la capacitat dels sistemes i mobles, a la velocitat de recorregut, a minimitzar les esperes, facilitar intercanvis, inclús limitar a un màxim els intercanvis per desplaçament. No entraré en la definició de modes, està clar, vull dir que tenim uns mòduls ferroviaris amb més velocitat, més capacitat, però amb molta més inversió, i un mòdul tipus bus amb més cobertura territorial, més flexibilitat, però amb menys velocitat comercial. Però sí que cal, evidentment, que aquests serveis, aquesta planificació de serveis, aquests serveis ja posats a l'abast i concebuts com a xarxa, siguin, per una part, gestionats de forma eficient i presidits, sobretot, que ja és el cas de Barcelona, per una política tarifària, per un sistema tarifari integrat, diguem-ho així, o sigui, que doni que amb tots els seus títols de transport, diguem-ho així, excepte que seria senzill aquí, però bé, sigui, com si diguéssim, doni dret als intercanvis, sense tenir que pagar altra vegada.
No entraré a nivell de preus, és una tonteria. Tots aquests estudis de comparació de preus són demagògia pura, jo ho dic així de clar, són demagògia pura mentre només es compari preus facials de títols. Que si la targeta d'aquí val 9,45 a Madrid val 12, però a més no es pot integrar i tal. El dia que es facin estudis en què realment diguem-ho així, es compari la tarifa mitjana ponderada amb què es veu a l'ús del transport, diguem-ho així, la despesa que fa mitjana el ciutadà per utilització d'un determinat títol i a més les característiques d'aquest títol, si és integrat o no, aquell dia sí que diria, bueno, això és una bona comparació, diguem-ho així, simplement per títols facials, torno a dir, demagògia pura. Bé, hem dit el sistema de servei, però aquí radica la prestació del servei de transport públic amb l'eficiència. Això sí que recau en l'operador, claríssimament, recau en l'operador que deu de forma contínua i permanent adequar l'oferta a la demanda, totalment coordinat amb els altres operadors de la regió, com deia l'Adrià, que estem a tot un conjunt per integració d'horaris, d'expedicions, i jo diria que aquesta adequació i aquesta eficiència té que recalcar amb que el transport públic sigui alternativa de desplaçament, és a dir, que la pròpia gestió dels serveis faci atractiu a l'ús d'aquests serveis i, per tant, siguin satisfactoris per l'usuari. Què demana l'usuari? Proximitat, facilitat d'accés, sensors, escales mecàniques, en el cas de ferroviari, facilitat en els intercanvis, incurs, freqüència, evidentment, si vol passar 3 minuts millor que passi a 3 que no a 6, velocitat comercial, informació dels serveis, evidentment, però no ens n'oblidem d'una cosa, per damunt de tot, i això està reflectit en aquesta satisfacció del client i com molt important, demanen fiabilitat de servei. És a dir, que arribi quan tingui que arribar. Per tant, és bàsic pel gestor minimitzar avaries, tot això que no es veu, minimitzar la grassa, el mono, tot això que no es veu, això és cabdal. Minimitzar avaries i alteracions de servei. Excepte avui que el dret democràtic ja va. És cabdal per l'operador donar garantia i fiabilitat, tant per accés a la xarxa, que els ascensors funcionin, que les escales mecàniques funcionin, com la pròpia prestació del servei. És a dir, manteniments preventius de vehicles, la via, la catenària, la senyalització, tot això que s'ha obviat fins ara és bàsic, no s'ha dit, em toca a mi, és lògic com a operador. Jo diria, faig una afirmació, val més un servei menys freqüent però fiable que un servei molt freqüent però que no saps ni quan passarà. Tenim algun exemple proper d'aquí que passa i que ens afecta a tots els operadors al final, perquè tot això és un sistema i una xarxa. Jo voldria acabar només dient que estem en una època molt magra, estem en una època de limitació dels recursos, sempre els recursos són limitats, però inclús moltes vegades de menys recursos dels que podries tenir. Només faig un llançament de dir, realment, si el transport públic té que ser atractiu, no podem estalviar ni un euro amb la fiabilitat i el manteniment de servei. Es poden escurçar altres coses, però això mai, perquè si el sistema de transport públic no és garant, no té fiabilitat de servei, bé, no serà alternativa. És una mica el mono i la grassa. Però és això. Ja està. Moltes gràcies. Bé, ara per trencar el monocolor de gènere i gairebé professional entre enginyers i homes, doncs tenim una arquitecta dona, la directora d'Estratègia Urbana de l'Agència Barcelona Regional, Maria Buigas, té la paraula. Gràcies. Bueno, em toca ser definitivament el raro, dona i arquitecta. A veure, jo vull... Us he de dir que la taula era un repte perquè jo vull tornar a pujar el zoom de la mobilitat i de la gestió de la mobilitat. Què entenc jo per gestió de mobilitat? Jo crec que hem d'acceptar dues coses. Una és que és la gestió del conflicte i la gestió de les contradiccions. I fins que no assumim això, no ens en sortirem. Per què dic conflicte? Perquè, com molt bé deia en Francesc, que parlava de comportaments i percepcions, la mobilitat, que és l'habilitat de bellugar-nos, són comportaments individuals, està basada en decisions individuals, on cadascú intentarà, diguem-ne, té clar on vol anar, a vegades quan surt de casa té clar on vol anar, però a mig camí també canviarà d'opinió, però es topa col·lectivament en un espai i un temps que són finits i que compartim.
Per tant, hi ha conflicte d'interessos. I contradiccions per què? Perquè veiem pancartes de fora el cotxe, però a casa meva vull arribar tot arreu amb cotxe. Perquè em queixo del cotxe, però els governs el que ens demostren és que quan hi ha crisi correm a donar incentius fiscals perquè la gent compri cotxes. Correm a fer anuncis, compteu cada nit la quantitat d'anuncis que seguim veient de «te gusta conducir». I per tant, diguem-ne, abans que es parlava tant de model, jo m'havia apuntat al principi què volem, el model, i precisament per la complexitat que demostrava el Francesc Robusté a la seva presentació, que té a veure amb tot això, intentem baixar el nivell d'expectatives i intentem acotar què volem. Volem reduir els cotxes, treure cotxes, volem posar més bicicletes, què volem, però més acotadament, perquè l'espai que compartim on ens movem és finit. Per tant, si posem més cotxes haurem de treure una altra cosa. Si en posem més de bicicletes haurem de... Vull dir, tot això i ho veiem cada dia. A Barcelona ha incrementat el nombre de bicicletes, el qual és estupendo, però els espais, diguem, la plataforma única i les voreres s'han convertit en espais de gestió de conflicte i no és cap problema, la ciutat és una gestió de conflicte. Això per una banda. Després, hi ha un altre tema que, precisament perquè és la gestió de conflictes i hem de decidir què volem com a societat, i aquesta societat cada vegada és més complexa i per tant no hi ha un què volem, sinó que hi haurà molts què volems. El tema de la gestió del dret a la mobilitat o el dret a l'accessibilitat, que jo soc més aviat partidària de parlar de drets d'accessibilitat, crec que el dret de la mobilitat ha estat un error posar-ho sobre la taula en aquests termes, perquè jo soc lliure per decidir que me'n vaig a viure al Quinto Pino, però després exigeixo que col·lectivament em cobriu un servei com si estigués a la plaça Catalunya. I això socialment és inacceptable, això no és un dret, això és un morro, bàsicament. Llavors, en aquesta gestió del conflicte, definir conjuntament què volem no serà igual tampoc a tot arreu, ni dintre de Barcelona, ni en pobles petits, efectivament, ni en municipis intermitjos o ciutats mitjanes. El planejament urbanístic que decideix, entre cometes, decideix com vivim, tampoc ens ajuda gaire. Seguim penjats de la segregació d'usos, el qual té uns efectes tremendos sobre els temes de mobilitat a qualsevol nivell, tant l'obligada com no l'obligada, de mercaderies com de persones. Abans parlàvem de sectors estratègics, logístic, però el sòl, que té un preu acceptable des del punt de vista logístic, no està en els llocs més pròxims, sinó que està ben lluny. Per tant, tot això són contradiccions que hem de resoldre. I hi ha una part d'aquestes contradiccions que també té a veure amb pedagogia, perquè no se li explica a la gent que no té dret a la mobilitat. Pot exigir accessibilitat a determinats llocs, però no té dret a la mobilitat. Quan un tio para en doble fila perquè està treballant, perquè hi descarrega paquets, no té dret a parar allà, perquè entorpeja els altres. I així un munt de petits comportaments individuals que en aquest espai i temps que compartim, que és on gestionem precisament aquesta mobilitat, això no són drets, això és un tema de convivència, bàsicament. Llavors, recau en el meu camp de treball que a part d'aquesta gestió del temps i de l'espai, entrem en temes de disseny d'aquest espai, per exemple. Abans en Salvador parlava del model de Barcelona, jo apuntaria que sí que es va fer un esforç de posar el cotxe al seu lloc. O sigui, el carrer no és una carretera, era una frase de l'inici d'aquestes actuacions d'espais públics que es van anar traient el cotxe i en aquest sentit crec que Barcelona ha fet una tasca que ha anat evolucionant respecte a l'ús de l'espai públic per aparcar una propietat privada, que algú ho comentava abans, i que, de totes maneres, avui també ens tocaria pensar o repensar com ha anat evolucionant la gent que és usuària d'aquests espais públics i si els processos de disseny d'aquests espais han interioritzat això. I com s'ha d'interioritzar? Hem fet
carrers de plataforma única, hem fet molts invents a Barcelona, realment invents i proves, i és un laboratori en constant evolució, però precisament perquè ara no tenim diners segurament podem tendir a sistemes més flexibles, i per això parlar del temps. Utilitzem igual, és la mateixa mobilitat i utilitzem igual l'espai al llarg de tot l'any? No només la setmana hi ha de dilluns a divendres i els caps de setmana, que per cert, no sé per què per sistema es penalitzen les freqüències al cap de setmana, o no, entre setmana perfecte, al cap de setmana no. Ara això sí, tenim un sector turístic en pujada, per tant usuaris potencials amb altres horaris complementaris al de la mobilitat obligada, i la gent durant el cap de setmana vivim en una societat que si la gent no consumeix ens anirem entre tots a la merda, no sé que decidim canviar el model, però per consumir tant oci com altre tipus de coses, el transport públic per absorbir part d'aquesta mobilitat baixa les seves freqüències en picat. Llavors, jo crec que per això dic hi ha moltes contradiccions que s'han de resoldre. I en el tema que deia ara de ser més flexibles, segurament Barcelona podria arriscar-se molt més a tallar carrers durant el cap de setmana, o tallar carrers en primavera i l'estiu determinats dies respecte a hivern, que l'ús d'aquest espai és diferent, perquè es poden crear altre tipus d'espai sense necessitat que sigui una plaça formalitzada, entre altres coses és infinitament més barat. Nova York ha fet un gran pas en aquest sentit en els darrers anys, amb un pla, bàsicament, amb un alcalde amb un pot de pintura i literalment modificant coses. Per tant, no és una qüestió de molts recursos, és una qüestió de, com sempre, de decidir quin és l'objectiu, quan més acotat, millor, fer una bona diagnosi, i aquí jo sí que fico les tecnologies. Crec que les tecnologies no només ens han d'ajudar a sofisticar l'oferta, que està molt bé, sinó que ens han d'ajudar a conèixer la demanda, perquè la gent tampoc és, diguem-ne, les persones tenim al llarg de la vida necessitats diferents i no podem sempre estar parlant de la necessitat de la gent en plural. Jo tinc una filla gran de 10 anys i aquest any estic decidint si tornarà o no sola de l'escola. I hi ha una cosa que se'n diu en els camins escolars, que quina pena on hem arribat, que nosaltres tornàvem de l'escola a casa sense camins escolars i ara anem de fer una parafernàlia. I tot perquè algú no hi va pensar quan va posar, per exemple, uns contenidors d'escombraries, que també estan molt bé, però tot això té a veure amb el disseny de l'espai públic. Per tant, no és una gestió amb un espai i un temps finits d'un conflicte i una contradicció, que no només estan en aquesta esfera, estan en moltes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Maria, per passar del macro al micro i a més en tan poc temps. A veure, jo faré un resum de les coses que han quedat i si ens podem allargar una miqueta tindrà 10 minuts perquè s'interpel·lin els que estem a aquest cantó de taula i sobretot perquè participin si tenen ganes i l'altra gana apreta encara de forma aguantable si poden fer unes preguntes. És a dir, començo com a acabat de parlar de la gestió del conflicte i la gestió de les contradiccions. També s'ha apuntat que venim d'una història de l'administració fortament inversora, en la qual es feien plans d'infraestructures que eren bàsicament plans pressupostaris sense haver-hi connotacions de mobilitat i de model. I ara que hem tornat a la realitat, jo crec que ha sortit a la taula i m'agradaria que m'ho aclarissin, perquè hi ha un cert confusionisme entre pla i model. És a dir, en tot cas, el model ha d'estar per damunt del pla i el pla és... El model ha de definir escenaris, instruments, i això és el que dona un pla que pot tenir accions. Per tant, jo no sé si hi ha ben bé un model de mobilitat. En tot cas, pot haver-hi un plan de mobilitat, però si no obeeix a un model o intenta subsumir-lo, jo crec que quelcom és feble. És evident que les infraestructures són un instrument, segurament un instrument molt potent, molt costós, però alhora, és a dir, tot el que hem dit a l'entoratge de la via vehicle, que és l'organització del sistema, és el més important, la gestió. El tema també si la gestió forma part del model, és a dir, si hi ha un model de mobilitat, aquest model dona suport al pla i el pla no és només de gestió o és d'altres coses i a més de gestió o no és de gestió.
S'ha tocat per part d'en Joan clarament que jo entenc que la persona és el centre de les polítiques de mobilitat, i jo crec que ho ha estat sempre, que és el subjecte no solament passiu, que ho és en molts casos, ja és passiu, pacient, però sovint també és proactiu, impulsor de les polítiques de mobilitat. I tampoc cal anar... Fa molts anys que s'ha descobert que el ciutadà, quan l'has de fer utilitzar el transport públic, s'ha de tractar com un client, i un client que en una societat democràtica i socialment avançada té moltes possibilitats d'elecció. I segurament és bo que la segueixi tenint, però si hi ha un model, les possibilitats d'elecció han de ser encaminades, coordinades i integrades a partir del model. I també ha parlat en Cinto de la fiabilitat com el repte més immediat i no segurament, sinó segur, el més valorat pel ciutadà. I segurament el més fosc en el sentit de no conèixer quins instruments tenen. Bé, moltes gràcies per haver vingut i fins la propera.